Bé, en aquest vídeo el nostre objectiu és fer un diagrama de sectors més o menys com aquest. El primer que farem, jo tinc un exemple. En aquest exemple copiaré les dades. Aquestes són les dades del deute públic, o sigui, cada país, el deute públic dels països de la Unió Europea. Cada país emet un deute per pagar les seves polítiques. Llavors tenim que hi ha un país que té 0% de deute públic, dos països que tenen el 10, 0 països que tenen el 20, i així, fins a un país que té el 140. El que farem és obrir un altre full de càlcul, enganxarem aquestes dades. Aquesta és la freqüència, encara que es digui n, li podem dir f de i, f minúscula de i, la freqüència absoluta. X sub i seria un sub i perquè són els valors que s'aconsegueixen. Els valors que s'obtenen són 0, des del 0 fins al 140. El 0 l'ha obtingut un país, el màxim serien 4 països que tenen un deute públic més o menys del 60%, i així en tots els països. Molt bé, el que farem és seleccionarem el de la freqüència absoluta. El de la freqüència absoluta és el que ens marcarà l'eix vertical de les Y i la variable dependent. I aquest, el de les X, serà el de la variable independent, l'eix horitzontal. Bé, el que hem de fer, com sempre, en els diagrames és pitjar la tecla de diagrama. Per defecte ens mostra el diagrama de barres, però en aquest cas volem el diagrama de sectors. Podríem fer floritures, però anirem al més senzill. Aquest. Molt bé, ara es tracta d'anar modificant per obtenir el diagrama que nosaltres volem. Veieu que ara que ens marca més o menys tots els formatgets, els sectors. Comença per aquí, no sabem de què es tracta, aquí l'anomena 1, 2, 3, 4, 5, que per defecte l'anumera de l'1 fins al nombre de sectors que tenim. L'interval de dades és correcte, que és aquest, és el de la f sub 1. Primera fila com a etiquetes, ens va bé, sí? Sèries de dades, doncs aquí el que hem de canviar és les categories, perquè en lloc de dir-nos que marqui 1, 2, 3, 4 fins al 15, volem que ens marqui el percentatge de deute públic que tenen els països. Veiem com queda. Més o menys ja va quedant millor, què més podem fer? Doncs anem als elements del diagrama. Els elements del diagrama li posarem un títol, que serà deute públic, un subtítol, països de la Unió Europea. Què més podem posar? Doncs totes aquestes etiquetes les podem moure on vulguem. A l'esquerra, a la part superior, a la part inferior. Com posa aquí, és a la dreta. Doncs podem posar-les a la part superior. Això va a gustos. D'acord? Què més? Més o menys ja tindríem el diagrama de sectors. Què més podem? Podem millorar les coses. Per exemple, formatar l'àrea del diagrama. Ara tenim l'estil. La línia seria la línia al contorn, que podem posar-lo continu. Amb color gris. Una amplada de 20. Transparència 10. Àrea, això ja ho tenim. Hem triat el color... No, la transparència és el fons del marc. I el fons del marc, en aquest cas, agafarem un blau turquès, no sé com és aquest. En transparència, de quin percentatge la que vulguem nosaltres? 25. D'acord? Veiem com queda. Força bé. Què més podem fer? Marcarem el centre, obrirem, formata la sèrie de dades. Per veure millor això, veiem com... Nosaltres, quan acostumem a fer diagrama de sectors, comencem pel grau 0. I aquí comença pel grau 90. Per tant, hauríem de canviar-lo. Aquí ja tenim, i ens ho diu ell, que comença des del 0. Doncs si volem començar des del grau
0, comença des del 90. Si volem començar des del 0, doncs ja ho tenim aquí. D'acord? Aprofitem a veure si hi ha alguna cosa per aquí. Transparència, no, vores. Més o menys això ja ho teníem, D'acord? Aquí el de 0, que és 1, doncs comença des d'aquí. El de 10 el tenim aquí. El de 20, com que no hi ha cap país, no hi ha cap individu, parlant estadísticament, que tingui 20, no existeix. O sigui, no hi ha cap que tingui aquest color. Després tenim 5 de 30. I així tots els altres. Què podem fer per aquí? Insereix les etiquetes de les dades. Ara està insereix els quants individus hi ha de cada. Aquí teníem el primer 1, el segon 2, del tercer no hi havia cap, per tant no ho podem veure. El verd, el de 30, tenia 5. Val. Si volem millorar això, veiem què podem fer. Hi ha una altra possibilitat. Veiem si ens marca tot. Ens ho marca... Aquí hauria d'haver-hi intervals de dades. Ben bé, hauríem de marcar el mateix que abans. Format de les etiquetes. Aviam. Només ara de moment ens mostra el valor com a nombre. Val. Doncs a més, com que allò podíem anar despistats, doncs també podem veure, mostra la clau de llegenda, o mostra la categoria. Val? I així, encara que s'enganxin una miqueta una a l'altra, aquí veurem que el 30% de deute públic hi ha 5 individus, del 10% de deute públic hi ha 2 individus. Sí? Pot passar que l'observador pensi que està massa junt, però si qui sàpiga de què va, doncs ho podeu canviar. I aquí podríeu canviar format a l'etiqueta de dades senzilles, format al punt de dades, suprimeix, format a la sèrie de dades. Aquí podríeu modificar i fer floritures les que vulgueu. Jo de moment, a mi m'aniria bé així. Què més podríem... Podríem canviar el gir del text. Doncs li canviaríem els graus en el text i ens el marcaria d'aquesta manera. Indiscutible com queda això, almenys aquestes línies. Però per gustos... D'acord? Doncs ens quedaríem amb aquest. Nosaltres normalment el volem contextualitzar, per tant el portaríem a un full, a un document de full de text. Doncs primer hem de marcar una casella fora perquè si no només ens agafaria el marc. Per tant, a partir d'ara, o sigui, una vegada tenim això, ens posem a sobre, copiem, obrim un document de text i enganxem. Ja tenim el diagrama de sectors en un full de text. D'acord? I ara podríem baixar-lo, podríem afegir informació aquí, com un gràfic més. D'acord? Alerta aquí amb canviar la mida, perquè té conseqüències. D'acord? Doncs fins aquí el diagrama de sectors. Espero que us hagi ajudat això i fins una altra.